I en tennis, Rafael Nadal ja coneix el nom del seu rival a la primera ronda del Masters 1000 de Madrid. Serà Fabio Fognini, que ha derrotat Joao Sousa en dos sets. El manacorí continua preparant-se a la terra de Madrid per intentar afrontar el repte i guanyar el tercer torneig de la gira de terra després de les victòries a Monte Carlo i Barcelona. No serà senzill. El sorteig del quadre li va deixar un possible enfrontament amb Djokovic a semifinals i una hipotètica final amb Andy Murray.